Tordera participa avui i demà al Gran Recapte del Banc d'Aliments. És una iniciativa solidària a nivell de Catalunya que s'estendrà durant la setmana següent a la majoria de supermercats de Tordera. Seguint la dinàmica iniciada l'any passat, el Gran Recapte serà econòmic, per tant, les donacions són monetàries. Els supermercats adherits al municipi són Bonpreu, Consum i Mercadona, espais on hi seran els voluntaris tordarencs per recordar la iniciativa durant aquest proper cap de setmana. L'horari de recaptació i participació serà de 9 del matí a 9 del vespre. Les donacions serviran per abastir les persones en situació de pobresa o que més ho necessitin durant els següents mesos.